I benvinguts a aquesta primera classe de primer de batxillerat de grec. Anem a reprendre el tema allà on el vam deixar l'última volta que vam fer classe, aquesta setmana passada. Recordareu que vam entrar dins de la tercera declinació, de la qual vam posar un quadre on apareixien les desinències generals, tant de masculins, femenins, com de neutres. I després vam estudiar els anomenats temes o arrels acabades en consonant oclusiva velar. Recordareu el quadre de les consonants oclusives que l'he posat en aquell cantonet perquè el tingueu a la vista. I tot seguit anem a veure els temes en oclusiva labial. Les oclusives labials són la pi, la beta i la pi. Aquelles són les grafies que representen estos fonemes anomenats oclusius labials. Aleshores, anomenarem una paraula en tema oclusiu labial aquell que acabe en una d'aquelles tres consonants, les consonants labials. Funcionen de la mateixa manera, molt similar als temes en oclusiva velar que vam veure abans d'aquests. Això, aquesta teoria, que ara us explicaré, és la que heu de passar als vostres quaderns i, posteriorment, el paradigma o model que el teniu baix. I, per últim, us he posat tres exemples per declinar, que no és cap misteri, que els he agafat d'en Jaume Berenguer Amenós, al qual li agraïm infinitament tota l'ajuda que ens ha prestat en el coneixement del grec clàssic. Continuem. Són temes en oclusiva labial, aquells que tenen l'arrel acabada en pi, beta o pi. En aquests casos, quan l'arrel acaba en una d'aquestes consonants, anomenades labials, la desinència del nominatiu i vocatiu singular, que és una altra consonant, la sigma, i en el datiu plural, que també comença per la mateixa consonant, sim, es provoca un contacte entre aquestes dues consonants, la labial i la sigma, i en aquests casos que us acabo d'esmentar, en el nominatiu vocatiu singular i en el datiu plural, aquest contacte té la següent resolució. Quan entren en contacte pi, beta o pi amb la sigma d'aquestes desinències, es conserven les dues, però s'escriuen amb una sola grafia, que és la grafia psi. Tant, la grafia psi és una sola grafia, una sola lletra, i el que amaga són dos consonants en contacte. Una labial i la sigma. Això té com a conseqüència que en el nominatiu, com per exemple veiem en aquesta paraula que hem utilitzat com a model, he, fleps, flebos, vena, doncs el que trobarem, de manera similar a com trobem també en moltes paraules de la tercera declinació del llatí, en els temes consonàntics, anomenats també imparisíl·labs, el que trobem és que la desinència, o sigui, la forma del nominatiu presenta la desinència amagada o alterada per la grafia. Aquesta pleps no és la desinència, no és l'arrel, perdó, no és l'arrel autèntica. L'arrel autèntica la trobarem al genitiu, com apareix aquí, flep, i per tant aquí podem identificar quina és la consonant en la que realment acaba l'arrel. Això aquí indiquem que l'arrel és flep. Però aquesta arrel es troba
deformada, amagada en la grafia resultant fleps acabada en psi. Això mateix ho trobarem també al datiu plural, on també la desinència comença amb una consonant sigma, el contacte de la consonant final de l'arrel labial més la sigma de la desinència, encara que es conserven les dos, es representa amb una sola grafia psi. Per tant, trobarem la grafia, emmarcadeta aquí la teniu en el model, la grafia psi en nominatiu i vocatiu singular i en datiu plural. I en la resta de la declinació apareix l'arrel acabada en la seva autèntica consonant, perquè tota la resta de les desinències són vocàliques. Aleshores, això s'ha de llegir he, pleps, fleps, tem, pleba, tes, plebos, te, plebi, hai, plebes, plebes, tas, plebas, tom, plebon, tais, flepsin. I el dual, to, plebe, plebe, to, plebe, toin, pleboin, toin, pleboin. Per a declinar, per tant, aquestes paraules, recordeu, primer hem d'identificar una paraula de la tercera. Vegem que el genitiu acaba en os. I després hem d'indicar on està l'arrel i què és l'arrel i què és la desinència. I posarem el nominatiu igual com el tenim aquí, fleps, nominatiu i vocatiu igual, però a partir de l'acusatiu singular, per no equivocar-nos, hem d'agafar sempre l'arrel autèntica que la trobarem al genitiu. Aquí en grec, en llatí no passa, però en grec hem de tenir la precaució de recordar que el mateix fenomen o molt similar en aquests casos esdevindrà en el datiu plural. Aquí les teniu emmarcades. Allí us he posat tres exemples que ara llegirem i aprofite aquí per donar-li les gràcies al professor Jaume Berenguera Menós, del qual prenem els exemples i del qual hem après tantíssimes coses sobre el grec antic. I sobre el model, fixeu-vos, direm unes qüestions etimològiques. La paraula fleps, flebos, la vena, és a dir, per on circula una part del sistema circulatori humà. Tenim paraules com flebitis o flebostomia, que són, com ja sabeu, terminologia de la medicina. I tenen a veure amb la paraula vena. L'adaptació d'aquesta pi inicial és, en la nostra llengua, amb una F. Copieu això al quadern, feu els tres exercicis. En aquells casos he posat doble article, masculí i femení, perquè es tracta de gentilicis, les dues primeres. Aetiops, aetiopos, l'etiop, l'habitant d'Etiopia, que pot ser l'etiop, o una dona etíop, i ho, o he, àrabs, àrabos, l'àrab, l'habitant d'Aràbia. Podeu declinar-lo amb l'article masculí o femení. El següent és ho, masculí, gips, gipos, el voltor. Aleshores, declineu aquelles paraules i feu servir l'article que ens indica el gènere de la paraula en concret. I això és tot. Fins a la pròxima.